ara mateix acabem d'arribar de la volta al món, com aquell qui res, i pues mira, la veritat, se m'ha fet curt i tornaria a marxar demà. El mar és com un desert d'aigua, no té camins ni té senyals. El mar és un desert d'onades, una lluita sorda i constant. Tot depenia de la companyia, de la gent amb què estaves. I puc parlar de nedar amb ballenes, puc parlar d'una dutxa sota una cascada a l'Ucuiva, puc parlar de molts de moments, però sobretot és amb la companyia i les coneixences que has fet al llarg del viatge. Perquè... El barco torna a ser el mateix amarre d'on va sortir fa 18 mesos. L'1 de novembre del 2012 va sortir, som 18 de maig de 2014. A fer la volta al món. I ara ens queda una cosa, a mi em queda una espineta clavada aquí. El globo. Hem de muntar el globo i hem de fer una sortida de mar. No sabem encara quan, però això està... s'ha de fer. Farem. Molt bé? Farem. Vinga, xaval. Però per ells no hi haurà pietat.